Hola, sóc Maite. Avui anem a fer taller de ciència. El nostre objectiu va ser demostrar que la quantitat de sals minerals dissoltes en l'aigua determina el nivell de flotació d'un objecte. La hipòtesi. En l'aigua salada es flota més bé que en l'aigua dolça, perquè l'aigua salada conté una quantitat més gran de sals dissoltes. Els materials que anem a necessitar van a ser 2 cristal·litzadors, nosaltres anem a gastar un cub de plàstic o de fusta, nosaltres anem a agafar això, que són gotells de plàstic, i te fica la mesura que anem a mesurar. Després una cullera per agafar la sal, una balança, nosaltres anem a agafar això, un retolador indeleble, un permanent, aigua, que ja la tenim en el nostre plat, i sal, que la tenim al nostre altre plat. El procediment va ser omplir un dels cristal·litzadors amb l'aigua de l'aixeta. Nosaltres ja l'hem obert i hem ficat l'aigua del plat. I el segon pas diu, introdueix el cub de plàstic al centre del cristal·litzador. Este gotet, hem de ficar-lo al mig per a que sure i marcar amb el permanent. El tenim que ficar al mig. Bé. I ara ficarem quan mesura. Mesura fins a ací. I ara anem a fer el mateix en aquests, però ficant sal. Tenim que agafar 25 grams, on ho marque ahí. I ara l'anem a ficar en el plat. I ara l'anem a remoure amb una altra cullera. I anem a ficar el got de 25 grams de sal al mig. Bé, este mesurament, o sigui, així. I ara, així te diu que tens que buidar-lo, escurar-lo i després ficar altra volta 50 grams, però nosaltres anem a ficar 25 més. I ara ho anem a remoure. I
ara anem a ficar el de 50. Este sura més. Este, al surar més, sura més. Anem a ficar 25 grams més. I anem a remoure. I ara col·locarem al mig el got de 75 grams. Bé, sura més. Bé, ja ho tinc marcat, però l'estar banyant no es marca bé. Bé, se veurà. I ara anem a ficar 25 grams més. I ara ho fiquem. I ho removem. I ara fiquem el got de 100 grams. I el got sura molt més. I en el permanent ho anem a marcar. Anem a secar-ho per una part, perquè si no el permanent no se va marcar bé, com ha passat en l'altre. Bé, ara amb la regla anem a agafar i anem a medir, mesurar i anem a ficar així el número. Bé, agafarem un bolígraf este mateixa i ho mesurarem. Zero coma 8, que es converteix en 8. $25 grams de sal. Este es el S.
6 seria 6. Ara anem al de 50, que este mesura 4. Aquest mesura 2 i aquest estaria entre 1 i 0 perquè se'n va del got. No cap, ja estava surant molt. Aleshores hem de ficar 1. I ara anem a fer unes preguntes. I anem a contestar-les totes. En quines condicions de salinitat ha flotat més el cub de plàstic? Ha surat més en el de 100 grams sal. I en quines ha flotat menys? El d'aigua dolça. I en quines ha flotat... A què creus que és degut? A la sal. La sal fa que flote més. Què creus que passaria si s'afegís més sal a l'aigua? Doncs que ja s'elevaria i ja no se podria marcar. Directament se cauria de tanta salinitat. I bé, la hipòtesi és que ha sigut ara mateixa comprovada si la sal fa que els objectes suren. I així finalitza el nostre vídeo del taller de ciència. Adeu!